Hi havia una vegada una vídua que tenia dues filles. La més gran era mesquina, desagradable i orgullosa com la seva mare. La petita era dolça, gentil i bonica com ho havia estat el seu pare. La mare preferia la gran i obligava la petita a fer les feines més dures i desagradables. Un dia, la germana petita va anar a buscar aigua a una font del bosc i es trobà una velleta que li demanà si li podia donar aigua de la font. De seguida li va oferir aigua per beure i quan la velleta ja havia calmat la set li va oferir un do per ser tan bona i tan bonica. La velleta era en veritat una fada disfressada per veure on arribava la gentilesa de la noia. I li va dir que cada cop que obrís la boca li sortirien flors i pedres precioses. En saber-ho, la seva mare, plena d'enveja, va enviar la germana gran a buscar aigua a la mateixa font, que també va trobar la velleta que li va fer la mateixa petició. Però la germana gran no estava per ajudar ningú i li contestà que s'agafés l'aigua ella mateixa. L'anciana, en veure la poca amabilitat d'aquesta altra noia, li va dir que cada cop que obrís la boca li sortirien serpents i granotes. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat.